Aquest cap de setmana ha tingut lloc la primera edició de la Fira de les Fabricantes. Els nuclis de Valls, en terme de Sant Mateu de Bages, i Palà de Torroella, en terme de Navàs. Es tracta d'una fira que vol incidir en el passat històric, vivencial i identitari dels dos nuclis, i que té la seva essència en el seu origen i trajectòria com a colònia industrial. Una fira que ha traslladat els dos nuclis a l'època en què les colònies estaven en el seu punt més àlgid. És una mica espontàniament de conversa de bar, com qui diu, adonant-nos que la gent que hi viu ara potser no és molt conscient d'on viu, no? Perquè hi ha les segones generacions de fills d'obrers que potser ja han perdut una mica aquesta essència del passat i, per una altra banda, famílies que han vingut, que s'han integrat després al poble, que directament no ho coneixen, no? I veient una mica la necessitat de fer-los coneixedors, hem de fer alguna cosa, hem de fer alguna cosa, i per una altra banda són pobles que perden habitants, que estan no en un moment d'esplendor i també fa falta fer alguna acció de promoció, no? I és una mica la festa cap endins i la festa cap enfora, no? De donar-nos a conèixer i promocionar una mica els pobles. Les Fabricantes juguen amb la combinació de la fàbrica com a nucli central del que era la colònia, la referència al passat amb la paraula antes i la feminització del terme pel pes fonamental que tenia la dona en l'activitat fabril. Dissabte la fira es va concentrar a Valls, amb jocs tradicionals, un vermut musical i visites teatralitzades, entre altres. Unes visites que van captar l'atenció de molts veïns i veïnes. A Valls la visita començava a l'església del poble i finalitzava al Teatre Municipal, amb unes lectures teatralitzades de l'època. Diumenge l'activitat es va traslladar a Palà, amb una fira d'artesans i productes de proximitat, més visites teatralitzades i una paella popular, entre altres. Una fira que va posar el punt i final al Teatre Municipal amb la funció del silenci dels telers.